aquesta gala que arriba a la 18a edició i que és un dels actes destacats de l'any de la promoció de l'esport, dels esportistes, dels clubs i de les entitats esportives de Gràcia. Ens trobem aquí aquest cop en aquesta nit de l'esport de Gràcia. Una gala on evidentment no faltaran els esportistes, on no faltaran els premiats, els premis i on no faltarà el jurat. Un jurat que aquest any està format per representants institucionals del districte, el senyor Raimundo Viejo, regidor del districte, el senyor Gerard Ardanuy, regidor de l'Ajuntament de Barcelona i president del districte de Gràcia, i la senyora Àngels Tomàs, consellera d'Esports del districte. També tenim un esportista de renom, com és el Marc Larumbe, que és waterpolista del Club Natació Catalunya i guardonat com a millor esportista masculí a l'edició del 2014 d'aquests premis. També en el jurat tenim un periodista especialitzat, que és el senyor Òscar Mejías, responsable dels programes d'esports de Ràdio Gràcia. Com a representants del Consell de l'Esport de Gràcia i de les entitats esportives de Gràcia, tenim el senyor Josep Maria Vigas, del Club Bàsquet Coll, i finalment una representant de l'Institut Barcelona Esport, la senyora Marta Carranza, que és la comissionada. Senyor Raimundo Viejo, regidor del districte de Gràcia, il·lustríssim senyor Gerard Ardanuy, president del Consell Municipal del districte, la senyora Àngels Andrés, consellera d'Esports del districte, la senyora Marta Dunyac, consellera de Barcelona en Comú, la senyora Sílvia Mayor, consellera de Convergència i Unió, la senyora Núria Pi, consellera d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Lluís Calonge, conseller de Ciutadans, i el senyor Miguel Raposo, conseller del Partit Popular. I en nom d'ells, i per donar-los la benvinguda de manera oficial a aquest acte, li dono la paraula al president del Consell Municipal, el senyor Gerard Ardanuy. Bona tarda a tots. Després d'aquestes imatges, ostres, agafo una sensació de no complir amb l'esport, claríssim, perquè et sents aquí que et falta fons, no? Però voldria agrair molt especialment a tots els membres del jurat. Jo he après molt d'aquesta reunió que vam fer. Una iniciativa pedagògica lligada a l'esport. I la candidatura guanyadora ha estat per a l'Escola Vedruna Gràcia Bàsquet. Tenim que lliurarà la consellera d'Esports, la senyora Àngels Tomàs. I ara demanem que es posin aquí al mig de l'escenari, sisplau, els guardonats i la consellera d'Esports per fer aquesta foto. Empresarial lligada a l'esport. I la candidatura guanyadora és per Gràcia Gimnàstic Club. Lligada a l'esport, la proposta guanyadora és pel torneig de bàsquet de Vallcarca. Seguim amb la quarta categoria és a la millor iniciativa comunicativa lligada a l'esport. I la candidatura guanyadora és per al setmanari L'Independent. Lliurarà el premi en representació del jurat al senyor Òscar Mejías i recull el premi el Xavier Tudó, que és periodista. Xavier Tudó. Em sembla que és el segon any que rebeu aquest premi, no?, a L'Independent. Sí, el premi per a la millor trajectòria esportiva individual. La candidatura guanyadora és per al senyor Daniel Sullà Dulanto, del Club Natació Catalunya. Lliura el premi al senyor Daniel Sullà Dulanto, en representació del jurat, la senyora Marta Carranza. Ara passem a la següent categoria, que és la millor trajectòria esportiva com a club o entitat. I la proposta guanyadora
ha estat pel Club d'Hoquei Claret. Aquest club va iniciar la seva activitat oficial l'any 1950, tot i haver constància d'activitats amb anterioritat amb competicions internes. És l'única entitat gracienca dedicada a aquesta modalitat esportiva. Lliurarà el premi la consellera d'Esquerra Republicana, la senyora Núria Pi. Bé, seguim. Millor esportista masculí. El Premi Nit de l'Esport de Gràcia al millor esportista masculí és pel senyor Juan Cámara. Lliurarà el premi al senyor Juan Cámara la consellera de Convergència, la senyora Sílvia Mayor. D'aquesta categoria, que és la millor esportista femenina. I el premi de la nit, de la nit de l'esport, a Gràcia, la millor esportista d'aquest any, és per la senyora Mireia Pacheco. La senyora Mireia Pacheco, la senyora Marta Dunyac, consellera de Barcelona en Comú. El millor equip masculí. Els guanyadors de la candidatura ha estat pel primer equip del Club Esportiu Europa. El president del districte, l'il·lustríssim senyor Gerard Ardanuy, president del Consell del Districte de Gràcia. El millor equip femení. Atenció, perquè la proposta guanyadora d'aquest any és per l'equip infantil de waterpolo del Club Natació Catalunya. Aquest equip de grans esportistes ha assolit la tercera classificació a la Copa Catalunya els dos anys de la seva creació. Aviam què faran a partir d'ara. Només dos anys i ja han aconseguit aquesta classificació. Lliurarà el premi a l'equip infantil de waterpolo del Club Natació Catalunya l'il·lustríssim senyor Raimundo Viejo, regidor del districte de Gràcia. Bona nit. Bueno, és un plaer, com sempre, el jurat, els regidors, consellers, veïnes, veïns de Gràcia, un any més, el quart, no?, en aquest format, però ja en el que és una tradició de, no?, del districte, podem doncs celebrar la vida esportiva, no?, que tenim com comunitat,